Imatge icònica, la que ens han deixat aquests dies els Falcons de Vilanova. Una de les seves figures al costat d'una altra figura emblemàtica de la ciutat, com ho és la Pasífae. Una acció integrada dins la celebració dels 50 anys de la colla, en què es van veure dues quadriplanxes, una pira de 9, un vol de 4 amb dos de 3 simultanis, una tripira de 8, un capdil de 7x8, un fòquing amb 5 punts i 4 pilars de 3. Els actes de l'aniversari continuen amb la inauguració d'una exposició a la sala el proper 26 de juliol i l'estrena d'un documental a l'Auditori Eduard Toldrà el mes de setembre. Però l'objectiu principal actualment pels blanquiblaus és aconseguir la pira de 10. Ara que arriba Festa Major, la colla està molt entregada, estem 150 cada assaig des del juliol, estem fent uns assajos molt especials, assajos a màxims, estem tornant a recuperar les figures després de la pandèmia, una pira de 10 que està a punt de tocar, el vol de 5 que potser no el veiem per Festa Major, però el veurem molt aviat, i estem tornant a tenir el nivell que teníem abans, a poc, i amb molta gent nova.